En aquest marc econòmic que no convida gaire alegries, avui preguntem si confieu en la solidesa del vostre banc o caixa. És una pregunta que també traslladem al convidat de l'entrevista d'avui, Miquel Sallarès, exdirector general de Seguretat Ciutadana, que presenta el seu polèmic llibre en el qual assegura que ens explica la història dels Mossos que mai no s'ha explicat. Senyor Sallarès, què tal? Bon dia i bona hora. Bon dia. Vostè confia en la solidesa del seu banc o caixa? Home, mira, jo sempre penso en el meu pare. El meu pare sempre em va dir que al temps de la República els únics diners que va salvar van ser els de la Caixa. Jo els segueixo tenint a la Caixa, o sigui, i que consti que no cobro per fer propaganda de la Caixa. Jo segueixo confiant-hi. La veritat, penso que si aquest país un dia una entitat com la Caixa se'n va fer punyetes, realment amaguem-nos a tots. Aquesta pregunta la fem al fil d'aquesta gravíssima crisi financera que estem patint, que està alertant d'una recessió econòmica a mig món per tot l'any que ve. Vostè, de tota manera, el que ens porta avui no és tant la seva opinió, que també la té, de la crisi econòmica, com sí del cos dels Mossos d'Esquadra. Vostè en va ser fundador, vostè n'havia estat impulsor, vostè durant els anys 83 i 84 va ser director general de Seguretat Ciutadana, vostè ha escrit ara la història dels Mossos que mai no s'ha explicat. És la història segons Sallarès? Miri, jo crec que primer hi ha que dir una cosa, que jo crec que tirant endavant la policia de Catalunya, possiblement pels meus quilos, doncs tothom hi posa davant, però hi va haver tot un equip. El llibre, si vostè ho veu, està escrit com una persona que es posa al davant però que sense un equip no faria res. Per exemple, poso un primer exemple. Imagini's vostè, en ple pujolisme, que jo me n'anés al conseller Macià Alavedra, que va tenir una gran personalitat i una gran decisió, i li digués, mira, jo tiro endavant això, però haig de tenir a cada cantó un home del PSUC i un home del PSC. I, a més, un home de Convergència. O sigui, que els tres homes que portaven la policia de Catalunya, en Jaume Bosch, actual dirigent d'Iniciativa, el senyor Jaume Corbet, que era tinent d'alcalde del senyor Nadal i encarregat de les qüestions de seguretat, i un dels homes que més coneixia la qüestió de la policia d'aquest país, i en Lluís Renau, de Convergència Democràtica. Per què? Perquè d'entrada ja vaig entendre que la policia de Catalunya no ha sigut de Convergència, no ha sigut del PSC ni serà d'Iniciativa per Catalunya. La policia de Catalunya ha de ser de tots. Han pretès aquests partits polítics que la policia fos seva? Jo crec que hi ha hagut algun moment que hi ha hagut alguna tentació, però s'ha imposat el seny, la responsabilitat i el sentit institucional. Jo estic convençut. Ara hi ha hagut moments de la història que s'ha intentat. Vostè, en un moment determinat, per parlar de la policia actual, adverteix això, que no serà la policia de Saura. No, ni ha sigut la de la consellera Montserrat Tura, ni dels múltiples consellers de Convergència Democràtica. Els començaments de Saura com a conseller d'Interior van ser difícils i problemàtics. No va aconseguir que l'acompanyés com a secretari general del departament Jaume Bosch, a qui vostè al·ludeix, vicepresident d'Iniciativa, i un home històric del model policial català. Bosch, que va ser un gran amic i col·laborador meu, hauria estat una aposta segura, sòlida i de futur, però ell no va acceptar el càrrec per raons personals. Saura va continuar equivocant-se i va col·locar Joan Boada, un parlamentari dur i amb vocació política de futur, com a secretari general del departament. Hi ha qui diu que molts dels problemes d'imatge dels Mossos d'aquesta etapa es deuen precisament a que el senyor Boada els lidera més com a responsable polític i de manera ideològica que com a professional de la seguretat. Miri, jo, com que he fet un llibre en positiu i sobretot pensant en el futur i explicant la història perquè aquests 18.000 nois i noies que formaven la policia no es pensin que això ha sorgit de res, doncs li diré una cosa. Miri, jo penso que al front del Departament de l'Interior hi ha que posar-hi persones que no vulguin tenir protagonisme polític. Miri, el cas del Sarkozy, que fins i tot s'ha casat amb la Bruni, és un cas, en fi, així. Aïllat. Normalment un conseller de l'Interior o una persona de l'Interior són gent discreta, que no surt als diaris, i si quasi surt als diaris és per donar la cara i potser a vegades per trencar-se-la. I jo doncs sí que he insistit que en qualsevol partit que ho faci, per exemple, l'imatge del senyor Pomés era claríssima en aquest cas, i no és que jo fos un fan del senyor Pomés, però era aquella persona grisa, políticament efectiva i tal. Això és un conseller d'Interior. I el que trobo una equivocació possiblement és que una persona que havia fet una carrera política, que el que vol és sobresortir la política, porti Interior, perquè això no va enlloc. Jo crec que hi ha hagut algunes relliscades, algunes equivocacions, però penso també que el conseller Saura, sobretot en el cas del conseller Saura, que va entrar d'una manera, possiblement, allò d'un elefant amb una catxarreria, que en diuen en certs moments, i parlant de la policia, dels dèbils, i no se'n dona compte que la policia serveix als dèbils, però també al senyor Lara, vull dir, a tothom, o si no, no és una policia, doncs jo crec que n'han après, a base d'algunes castanyes que han rebut, i que en aquests moments el que s'està fent és important. Ara és possiblement
la imatge del senyor que vostè m'ha parlat, doncs possiblement no és la més indicada per la policia de Catalunya, però espero que també a base d'això, a base de cops se n'adongui, doncs que la figura d'un secretari general d'un departament d'Interior és estar callat, és estar amb la boca tancada i sortir molt poc als diaris. Vostè, vaja, jo dividiria, malgrat que hi ha més capítols, jo dividiria, si vostè m'ho permet, el llibre en dues parts. Tots els prolegòmens, la necessitat de crear la policia, el seu activisme a favor que la Generalitat tingui una policia pròpia i vostè, com a un dels que va impulsar-la, també després en actiu, i la segona part, que és després de l'etapa Sellarès, quan Pujol diu, bé, com vostè diu, no ens precipitem, ara no toca. En definitiva, això es deu, segons vostè, als acords polítics amb el PSOE en un moment determinat. I aquí és on vostè, si descarrega dur contra algú, és contra Ferran Cardenal, en aquella època governador civil de Barcelona. Jo crec que Ferran Cardenal va ser un personatge nefast per la policia de Catalunya, nefast per Catalunya, fins i tot perquè anava més enllà. Miri, els conversos són perillosos, perquè van més enllà dels seus propis. En alguna entrevista en el Ministeri de l'Interior, amb el propi ministre, el director general de la Seguretat de l'Estat, etc., es quedaven, o feien veure, es quedaven paradíssims de les actituds que tenia Ferran Cardenal aquí. No cal dir, el general Sáez de Santamaría, que en aquells moments era el capità general de la regió militar en aquells moments, doncs que es quedava, en fi, vull dir, amb dinars que havia tingut amb ells, pensant que aquest home anava més enllà. Ara, no m'estranya, perquè temps després va ser director de la Guàrdia Civil, i així li van pagar, i després no sàpiga vostè que en aquella etapa hi va haver els GAL, també, per la qual, doncs, realment el personatge té les seves implicacions. Vostè fa responsable Ferran Cardenal dels GAL? No, però estava en aquella etapa i tenia una responsabilitat. Vull dir, miri, en aquest món és que si a vostè ara passa alguna cosa també en el seu programa, també alguna responsabilitat tindrà vostè, no? Vull dir, per la qual jo no dic res, no dic res, però sí que dic que va tenir una actitud absolutament negativa, absolutament de front contra la policia, amb actituds... Per què? Miri, jo crec que era una cosa fins i tot visceral. És que aquest país, fixi's vostè, la nostra classe política era una classe política absolutament acomplexada amb el tema policial. O sigui, durant dècades, jo, la meva generació, em sembla que de vostè també, els seus pares, això de policia, escolti... Fatal. Fatal. Vull dir, per la qual nosaltres teníem una doble batalla els que anem a començar això. Era no sols convèncer la classe política, sinó a la vegada vendre bé el producte perquè la gent veiés que és diferent. L'altre dia un company em deia, home, i com és que no hi aneu posar d'entrada molts més policies nacionals, molts més guàrdies civils i tal? Primer, perquè els pocs que hi van venir al començament eren extraordinàriament mal vistos pels seus propis companys. Això el llibre no ho diu i m'ha desagradat parlar-ne. Per exemple, el comissari Torres, que va ser una persona que, en fi, que era dels més importants que anem tenint al principi, recordo que m'explicava diverses vegades els problemes que tenia amb els seus propis companys. Que el veien com un traïdor? Pràcticament. No diré la paraula aquesta, però pràcticament això. Per la qual això de dir, oh, la Generalitat no va voler, és que també no els hi feien el camí fàcil en el començament. I és veritat que alguns tampoc veien massa clar que la gent veiés que la policia simplement era un canvi d'uniforme i possiblement parlar en català. Per la qual això hi ha hagut un canvi que s'ha hagut d'explicar a la gent, s'ha hagut de fer entendre. I fins i tot, doncs, després ha vingut una segona etapa encara més problemàtica, que és que, posem un exemple, que a vegades és el que entenen més els televidents. Uns nois fumant un porret o el que sigui, doncs, veien a 150 metres un cotxe de la Guàrdia Civil, la Policia Nacional, i, escolta, cames a 100 metres lliures. Vull dir, veuen a segons quines zones de Catalunya un cotxe dels Mossos, baixa un noi i una noia, que són agradables normalment i tal, home, tio, tal, saps? Escolta'm, vull dir, esclar, els policies no són monges de la Mare de Déu de Calcuta, en tots els respectes. Per la qual, esclar, també s'han hagut de guanyar l'autoritat. Vull dir, o sigui que... I això els ha creat una certa mala imatge en alguns indrets del país. És possible, per aquella frase de dir, home, si són dels nostres, per tant, no seran aquests els que em vindran a multar a mi. Aquest és el problema, vostè l'ha vist molt bé. Per la qual, esclar, han hagut de cavalcar sobre una societat que policia, i perdoni l'expressió, que és un amic, però és que a mi m'ho va fer una caca. Vull dir, joves, això és el que es deia normalment. I després han hagut de cavalcar sobre una societat que es pensaven que ells serien els angelets del cel, que veurien un tio 140 per hora i diuen, mira, escolta, què a veure, porta la matrícula de Catalunya, escolta, porta el CAT, collonut, que desfili, no? No, escolti, ells són policies i actuen com a policies. Per què Catalunya, per què sempre